tindre clar la carrera que volia estudiar des de primer de BUP o segon de BUP, perquè és la llengua que he mamat des de ben xicotet al meu poble, que és Càlig, al Maestrat, i des de primer o segon de BUP que ja sabia que volia fer filologia. No tenia cap altra carrera en ment, i el fet de ser filologia valenciana va ser perquè és la meva llengua, no pensava ni en anglesa ni en castellana, no, la meva llengua, ja està. El professor de valencià és primer professor i després de valencià. L'assignatura de valencià és una assignatura diferent. Diferent en el sentit que has de tindre molta més motivació que qualsevol altre professor. Un professor de castellà té molts recursos a l'abast, en el sentit que el castellà està molt present en la vida social de les persones, i el valencià, en canvi, és una llengua minoritzada que està en procés de regressió si no es fa una altra cosa, i aleshores els professors de valencià tenim aquest plus, aquests defensors de la llengua en l'àmbit escolar. És una feina, jo crec que de més valor inclús que qualsevol altre professor, perquè en comparació amb l'assignatura de castellà sí que el professor de valencià sí que ha de tindre un plus de motivació i de ganes de seguir. Aquí s'adjunten dues coses, per un costat el valencià i per l'altre costat la feina de cada dia del docent d'intentar transmetre, encara que no fos valencià, com transmetre una assignatura. I la veritat és que és complicat. El que té de bo el professor que pensa si el que ha fet en classe ho està fent bé, com ho podria fer millor, el que té de bo aquest professor és que cada volta intenta experimentar coses diferents. Parlava amb una professora, em deia que hem de ser eclèctics, que hem d'intentar experimentar coses noves. I jo, per la meva banda, a part de parlar amb companys, amb professors de valencià, jo per la meva banda sí que intento fer experiments dins de l'aula, a vegades no consensuats, sinó que jo mateix decidisc fer això. Jo penso que hi ha dues coses. Per un costat, la cultura de la queixa. Ens queixem molt. I això és bo, però fins a cert límit. Ens podem queixar, però hi ha vegades que les queixes són responsabilitat nostra. Nosaltres, els docents, som els que estem dia a dia amb els alumnes. I queixar-nos perquè el currículum no ens pareix bé, això està bé, però en el moment que et queixes d'una cosa que és responsabilitat teua, doncs ja estem caent en un excés. Per un costat, la situació del professor de valencià no és favorable, ara cada volta tenim més hores, tenim més professors en l'aula, però això és aplicable a qualsevol professor. Però per l'altre costat hi ha coses que sí que podem millorar nosaltres com a docents. Una cosa que jo, per exemple, crec que s'hauria de millorar és... Bé, però això ja depèn de cada departament, però en el departament de valencià, igual que qualsevol departament, és dialogar, que hi hagi més diàleg i que es puguen fer experiments, que no hi hagi un estancament de fer sempre el mateix. Jo en alguns centres m'he trobat això, que hi ha poc diàleg, que sempre fem el mateix, que ho fas tot de forma anodina, i hauríem d'experimentar. Potser és perquè soc relativament jove i tinc ganes de fer coses diferents, però és sobretot perquè jo crec que m'agradaria pensar que quan seré més gran seguiré tenint aquest pensar, perquè d'alguna manera hem d'intentar arribar a l'alumne. Hem d'aconseguir, en definitiva, que l'alumne, o pensar molt en l'alumne, que l'alumne isca de la classe content, que no isca pensant, o com a mínim que no isca frustrat, perquè la sensació de l'alumne que no li agrada res i tal, n'hi ha uns quants d'alumnes així, però no tots són així. Jo crec que hem d'arribar a la classe mitjana. Aquesta classe mitjana que veu les classes com una cosa anodina, hem d'intentar fer que les classes siguin, jo no dic divertides o tal, no, que siguin productives, que siguin eficients.
jo enguany he posat en pràctica això de les tertúlies. I en què consisteix això? A veure, una cosa és la tertúlia dialògica. Una cosa és la idea i com es fan les tertúlies dialògiques. Però jo, d'alguna manera, en classe això ho he introduït, però no és realment una tertúlia dialògica com es coneix, perquè els terminis són molt curts. Tenim classes a la pràctica de 45 minuts, no més. I el que fem és distribuir l'aula de manera diferent. Així, el protagonista sempre és el professor, d'alguna manera. Estan tots els alumnes encarats al professor, a la pissarra, i el professor és el que va fent. En canvi, en les tertúlies són tots els protagonistes, inclús el professor, que s'assenta al costat dels alumnes. I en comptes de fer per on començar les tertúlies? Doncs pel llibre de text, el llibre de lectura. Ara, en primer de batxillerat, estàvem llegint Àngel Guimerà, el Terra Baixa. Doncs, en comptes de dir-los, per a tal dia heu de portar el llibre llegit i us faré un control escrit, que és una cosa bastant impersonal, no hem parlat del llibre, és com entrar a una casa i no presentar, que no te diga ningú bon dia ni res, entres tu a casa i ja està. Així passa el mateix, es tracta d'intentar que no siga tan impersonal, no presentar-se al control de lectura havent llegit un llibre que molts no l'han entès massa, i aleshores la tertúlia es basa en això, intentar que els alumnes hagin llegit el llibre, en aquest cas la meitat del llibre, ho hem fet en 2 parts, i que cada un tria un fragment i que parli sobre aquest fragment, per què li ha agradat, què opina, de manera que els altres també poden interactuar i dir, jo aquí he interpretat això, però jo no havia interpretat això. Va ser molt enriquidora, jo vaig així molt content d'aquella tertúlia. I crec que això és el que hem d'intentar aconseguir els professors, d'alguna manera, que els alumnes estiguin contents, perquè ells també van així contents, i que els professors també estiguin contents amb la sensació que aquest llibre té un valor per als alumnes. No és superar el control de lectura d'una forma impersonal, sinó que sigui una cosa que visquen de prop. Jo em veig satisfet quan algun alumne et diu alguna cosa o et fa alguna pregunta d'interès, és a dir, en què mostra que li interessa això. Quan et fa una pregunta com, per exemple, escolta, este llibre me'l podria llegir voluntàriament? O això, no sé, quan veus que hi ha interès per part de l'alumne, que fa que demostra que li agrada l'assignatura, li agrada la llengua, li agrada comunicar-se en valencià, que té una estima per la llengua i per l'assignatura. Jo crec que quan t'adones que això és la satisfacció màxima que pot tindre un professor en l'aula, més no pot demanar ja.